El divendres va continuar la Mostra Escènica 2017 i tant de matí com de vesprada es va representar l'obra anomenada Tous Turisme, protagonitzada pel grup con la música Otra Parte dels alumnes del Mas de Tous. Els 50 participants d'entre 10 i 11 anys van combinar durant una hora el teatre i les interpretacions musicals. Així, l'escenari es va convertir en un aeroport i tots els personatges amb destí al Carib es van veure sorpresos per la direcció que pren l'avió i les històries que es creen en el trajecte. Una obra teatral on els xiquets i xiquetes de 5è i 6è de primària van actuar de matí, mostrant la seva dedicació a altres alumnes dels col·legis propers i de vesprada per a tot aquell interessat en divertir-se una estona. El dilluns va continuar la 7a mostra, en este cas amb una representació al carrer dels alumnes del Col·legi San José, que van aprofitar el matí de mercat per a presentar una peça teatral muda. Aquí en el mercadito, como todos los años, y en la hora del patio, ellos se preparan, y bueno, pues sin diálogos, evidentemente, pero sí que un poquito de preparación para saber qué tiene que hacer cada uno y a disfrutar de la muestra, claro. Posats a la pell de treballadors, amb senyals de tràfic i maquinària d'obra, cridaven l'atenció per allà on passaven. És un teatre al carrer i va sobre les obres. Estem alguns xiquets amb les senyals, altres amb la construcció. Com si fórem uns constructors, perquè com la gent antes estava construint obres i això. I és que les escoles del nostre municipi participen any rere any en aquesta activitat escènica que dona als alumnes l'oportunitat d'expressar-se d'una forma distinta.